plegat, però ara canviem de tema i parlem d'emprenedoria i també d'economia social, perquè l'altre dia em consta que vas estar amb Cristóbal Colón. Explica'ns qui és Cristóbal Colón, perquè, sens dubte, és un home especial del nostre país. Cristóbal Colón és un psicòleg aragonès que va venir a Catalunya a estudiar. Estava molt preocupat pels temes de la salut mental i de jove veia que en els que aleshores es deien manicomis, la gent ingressada no es curava. Més aviat els tenien allà aparcats, sense cap mena de possibilitat de rehabilitació. Tot això el va amoïnar molt fins al punt que, ja fa més de 30 anys, després d'una sèrie de peripècies personals, va aparèixer a la Garrotxa, va veure la Fageda d'en Jordà, i va decidir que una manera d'integrar persones amb problemes mentals era donar-los feina, que fessin de treballadors. Bé, va veure que a la Fageda hi havia hagut un acord de vaques, i va posar vaques i van començar a fer iogurts. I va començar a donar feina a persones amb alguna discapacitació. Bé, doncs, actualment, 30 anys més tard, això són 280 persones treballant, de les quals 168 amb algun tipus de discapacitat, una facturació d'uns 14 milions d'euros anuals i 55 milions de iogurts fabricats cada any. Molt bons, per cert. Molt bons, per cert. I a més diu que estan fent créixer la gent perquè els hi posen a dalt de tots els prestatges dels supermercats. Per tant, s'han d'estirar una mica, no? T'has d'estirar una miqueta per agafar-los. Però, en tot cas, la gràcia de Cristóbal Colón és que ha muntat una empresa tan important com aquesta sense haver estudiat a cap escola de negocis. Al principi, perquè després diu que sí que hi va anar. Va anar a IES i algun mestre li va dir sort que no vas venir el primer dia perquè no ho hauries muntat. Vaig mudar-li, en efecte, en el Col·legi de Metges, una conferència, col·loqui. El que em va semblar interessant de Cristóbal Colón és que ell deia, home, a vegades em pregunten a la clau de l'èxit, home, és la coherència, és els valors d'aquesta empresa. Diu, tenim uns valors que ens permeten estalviar-nos la partida de màrqueting i publicitat. Aquí està la conferència que moderava, amb les preguntes de la gent. Ell el que diu és que un projecte ha de ser coherent, i si ho és, tota la resta vindrà sol a continuació. Ha d'estar molt satisfet aquest home, perquè, clar, 288 persones amb algun tipus de disminució... 168, 280 de treballadors. Bé, de treballadors, que d'una altra manera, possiblement, o no haurien trobat feina, o els hi hauria resultat molt difícil, i possiblement tampoc s'haurien sentit realitzades. Aquestes persones segur que se senten realitzades. La frase de molts treballadors d'allà és jo treballo perquè algú va creure que jo podia treballar. És que és això. Jo podia fer-ho. Algú va apostar per ells. Naturalment. Ella et diu que essencialment el que vol és dormir amb la consciència tranquil·la a la nit i diu un dels meus objectius és al moment de morir-me no passar gaire vergonya. Que bé. Sí, quina bona idea de judici final, com a idea del que ell aspira, no? Em diu que en aquests moments de crisi hi ha moltes famílies de treballadors amb problemes mentals de la Fageda que l'únic sou que entra a casa és justament el d'aquest treballador que potser fa 10 anys o fa 5 anys era, per dir-ho en termes econòmics, una càrrega familiar. Avui deixem també recordar als nostres espectadors